Som una entitat de dones fundada per dones i que treballa per les dones del Raval. El Raval és un barri amb un 49% aproximadament de població nouvinguda on la gestió de la diversitat ha esdevingut un repte molt important. Nosaltres acompanyem a les dones nouvingudes, sobretot per l'agrupació familiar de Bangladesh, de Pakistan, de l'Índia, del Marroc, de Síria, en el seu llarg i a vegades dolorós procés d'adaptació a una nova societat que desconeixen per complet. El nostre projecte són aules d'acollida i socialització. Aquest gran projecte té dues branques fonamentals. Una és l'aprenentatge de la llengua, és a dir, la comunicació i el coneixement de l'entorn, d'aquest entorn més immediat i desconegut per elles, i per l'altra banda, dialogar i participar al barri. És a dir, nosaltres no només ens quedem amb les dones nouvingudes i l'aprenentatge de la llengua i el coneixement d'on viuen, sinó que volem que participin, s'acostin al veïnat autòcton i que interactuïn entre ells, i que el veïnat autòcton accepti aquestes noves veïnes com a veïnes de ple dret, i que tots fem barri i que tots participem a la vida social i cultural del nostre barri. Soc la Begoña Ruiz Infante, intèrpret, traductora i mediadora experta en comunitat xinesa. Treballo al projecte Xeix. Soc l'Eva Machoco, intèrpret, traductora i mediadora intercultural, experta en comunitats d'Àsia Meridional. Treballo al projecte Xeix. Som connectores dels recursos del barri amb l'objectiu de promoure la participació de tothom i també la cohesió social. Treballem com a dinamitzadores de propostes que venen de l'Associació de Veïns, de l'Associació de Comerciants i d'altres entitats del barri, així com dels equipaments, per assegurar la participació de tothom en igualtat de condicions i la igualtat d'accés als recursos. Els protagonistes de les nostres accions són fonamentalment els petits comerciants i negocis familiars que donen prosperitat, vitalitat i caliu als barris. Treballem de manera comunitària a dos barris, el de Sant Antoni i el Forpienque. En el nostre dia a dia fem assessorament a petits comerciants d'origen asiàtic sobre com millorar el seu negoci o altres necessitats que puguin sorgir. A la vegada també els oferim la possibilitat de participar en la vida social del seu barri, com per exemple participar en una fira de moda al carrer com a models per un dia o en activitats solidàries que es fan al seu territori. A les fires la participació sempre és diversa i aquesta diversitat dona frescor a la pròpia activitat. Per exemple, al Passeig de Sant Joan, Sant Jordi, conviu perfectament el còmic del Triángulo Friki amb els llibres més clàssics dels llibreters de Barcelona, amb punts de llibre escrits en diferents llengües o roses de paper fetes per entitats asiàtiques. També a l'Any Nou xinès, el drac xinès conviu amb petards, castellers i trabucaires, tots junts surten al carrer.